per la gent que no se'n llama la Sènia. Passos, molt a tope, heu d'anar molt més ràpid perquè teniu molta palla per aquí al mig, hem de tirar endavant, i la resta els anem escoltant, però tampoc ens corrompiem, eh? Vull dir, els espavilem, segona lletra, directament. Això, on? Què? Joia!